Les obres d'urbanització que s'estan efectuant a la plaça de l'absis de la catedral de Tortosa han posat al descobert un tram de muralla andalusí, probablement del segle X. L'equip d'arqueòlegs que ha fet les excavacions han explicat que la muralla es troba al damunt de restes de murat romà i que tancava i separava la Medina de Tortosa dels ravals de la ciutat. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha remarcat que la troballa d'aquestes restes arqueològiques no aturen les obres de rehabilitació de la plaça i que ara s'estudiarà i valorarà, junt amb la Comissió de Patrimoni, les actuacions per a la seva conservació. El tram descobert té una llargada de 20 metres, una alçada en el seu punt màxim de 2,30 metres i una amplada de 1,70 metres. Tot i que l'equip d'arqueòlegs ha matisat que encara s'han de processar els resultats obtinguts, aquesta troballa és un punt vital que dona llum al que ha estat l'evolució de la ciutat. De fet, l'arqueòleg del Departament de Cultura, Joan Martínez, ha explicat que la muralla té relació i correspon als altres trams localitzats en el conjunt catedralici que tancaven tota l'àrea de la Medina i que aquesta fortificació encara era prou visible al segle XII quan el comte Ramon Berenguer IV va donar l'espai al capítol de la catedral. Així mateix, Martínez ha apuntat que aquesta muralla també revela l'aprofitament cristià de la topografia islàmica en el cas del carrer Costa de Capellans. Per la seva banda, l'arqueòleg responsable de dirigir els treballs d'excavació, Xavier Grinyó, ha explicat que aquesta muralla andalusina separava l'antiga Medina dels ravals de la ciutat i que a sota s'han trobat estrats i estructures d'època romana. En principi són 20 metres per 2 metres i mig aproximadament d'alt i 1,70 d'ample. Llavors tenim una sèrie d'estrats associats on es donen material andalusí. Val? I per sota, ara tot just estem començant a excavar-ho, ens està sortint una miqueta de material romà i algun tipus d'estructura. Però de fet estem processant ara mateix les dades, o sigui que en breus dies sabrem una miqueta més. És un mur de circunvalació, val? És un mur de circunvalació on delimitava la Medina. És la part de tractament on està la mesquita, el centre d'organització, una miqueta així. Després, per la part de fora, en teoria, estan els barris, els ravals, que també són, bueno, que es veu, hi ha restes com a biblioteca, etc. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, ha qualificat la troballa de molt significativa, però ha insistit que ara caldrà valorar, junt amb la Comissió de Patrimoni, quin tractament se li dona per garantir-ne la conservació. És a dir, si es modifica el projecte d'urbanització de la plaça de l'Absis perquè la muralla es pugui visualitzar des de l'exterior, o si bé es continua el projecte tal com està previst. Ara bé, Bel ha remarcat que les obres de substitució del clavegueram i de serveis previs a la urbanització de la plaça i dels carrers afectats continuen endavant. El que s'ha trobat en aquestes excavacions que estem fent aquí a la plaça de l'Absis és un tros de muralla àrab que és molt significativa perquè confirma molts indicis històrics però que necessitaven de confirmació d'una realitat com la que estem veient aquí detrás. També ens preocupava que això pogués impedir la ubicació, la col·locació dels diferents serveis que són necessaris com doncs, el clavegueram, l'enllumenat, l'aigua, que són necessaris per urbanitzar tota la plaça. Això avui ja està solventat i durant les properes setmanes i d'acord amb la Direcció General de Patrimoni, l'Ajuntament de Tortosa i la Comissió de Patrimoni decidirem com s'ha d'actuar essencialment en un objectiu que és que aquesta troballa tingui la millor conservació possible i a la vegada que sigui compatible amb l'urbanització d'aquesta plaça que també és força important per a la ciutat de Tortosa.